Hola, matestuberos! Avui anem a veure què són els percentatges. Primer de res, abans de posar uns exemples i de més, explicar-vos la definició de percentatge. Un percentatge és un nombre que representa la raó expressada com una fracció amb denominador 100. I ara estareu dient, buah, i esto què és, no? Al final, vosaltres heu de pensar que quan veieu un percentatge, com per exemple aquest d'aquí, que el 20% d'una població és menor de 18 anys. Què vol dir això? Doncs que de cada 100 persones, 20 són menors de 18 anys. Després, el 25% d'alumnes estan suspesos. Què vol dir això? El 25% d'alumnes estan suspesos. Vol dir que de cada 100 alumnes, 25 han suspès. I això es pot expressar en forma de fracció de la següent manera. 25 partit 100. O, en l'exemple d'abans, 20 partit 100. Per això diu una fracció amb denominador 100. Un altre exemple, 45 pilotes, el 45% de les pilotes aturades pel porter. Vol dir que si al porter li han fet 100 xuts, ha aturat 45 pilotes. Vale? Llavors, els percentatges a la vida quotidiana estan per tot arreu. Són estadístiques que s'utilitzen per veure si un treballador té rendiment o no, per veure com està l'estoc al supermercat, o per exemple, segurament us agrada Operació Triunfo, no? Doncs a Operació Triunfo què va passar? A l'última gala va guanyar la finalista Amaya, veritat? Va guanyar la Amaya. I quantes persones la van votar? La gran favorita de l'edició, la guanyadora va ser Amaya, que va aconseguir el 46% dels vots de l'audiència. Què vol dir això? El 46% dels vots vol dir que de cada 100 persones que van votar, 46 van votar a favor de la Amaya. En canvi, l'Aitana, que va ser la segona classificada, va obtenir el 42% dels vots. Això què vol dir? Doncs que de cada 100 persones que van votar, 42 vots eren per l'Aitana. Què més? Podem calcular el percentatge d'una quantitat, no? Com es calcula el tant per cent d'una quantitat? El tant per cent d'una quantitat és un percentatge molt típic als problemes. Llavors, per exemple, imagineu que us dic jo quin percentatge de gats estan asseguts en aquesta imatge que veieu aquí. Doncs el primer que hem de saber és quins són els gats totals. Gats totals. Quants gats hi ha en aquesta foto? Doncs hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gats. Llavors, quants gats hi ha asseguts? Doncs tenim 1, 2, 3 per aquí, 4, 5, 6. 6 gats asseguts. Llavors, el percentatge d'una quantitat sempre es calcula com la quantitat parcial que ens estan demanant, la quantitat parcial, partit la quantitat total. I aquest nombre el multiplicarem per 100. Llavors, tenint en compte aquesta fórmula, quin seria el percentatge de gats asseguts en aquesta foto? Doncs seria la quantitat parcial, no? Que són els gats asseguts, en aquest cas són 6, partit la quantitat total de gats, que són 8. I això ho multiplicaríem per 100. I si calculem a la calculadora, això ens donarà un 75%. També podríem calcular el percentatge de gats que estan de peu, no? Que estan aixecats, que no estan asseguts. Doncs què tenim? Tenim només 2 gats que no estan asseguts. Doncs seria la quantitat parcial de gats que no estan asseguts partit
8. I això per 100. I això ens donaria un 25%. I ara us recomano que li feu una ullada al vídeo de problemes resolts de càlcul de percentatges.